dia, bona nit. Soc la Montserrat Espinar, soc la presidenta de l'Associació de Veïns de la Vila de Gràcia amb Gossos. Tenim un problema molt greu. El problema greu és que tenim una infectació de puces pel servei de neteja, perquè el servei de neteja no neteja com diuen aquestes senyores i tenen tota la raó. El focus de la infecció de totes aquestes puces i els gossos que tenim infectats, l'origen és l'espai de Siracusa. L'espai de Siracusa està brut, està completament brut, deixat pels serveis de neteja i perquè la gent és incívica, la gent és molt cotxina i suposo que molta gent d'aquí deu tenir gossos i no recullen les festes. Abans, jo com a presidenta vull demanar una millora en els serveis de neteja dels carrers, perquè és veritat que nosaltres que portem gossos no tenim pipicat, actualment no tenim cap espai per portar els gossos. La meva associació són 400 persones, tenim més de 700 gossos. Censats aquí a la vila n'hi ha més de 1000 i pico. Aquests gossos cada dia baixen 3 cops, han d'orinar i han de fer la resta. Les femtes se recullen, evidentment, tots els recollim, però els orins és impossible de recollir. Llavors, jo que tinc 3 gossos, quan surto 3 vegades al dia, el meu passeig és un viacrucis, perquè tothom em diu, sisplau, no deixis que orinin els gossos aquí, sisplau, no deixis que orinin els gossos allà. Els gossos, jo vinc al carrer Bona Vista, no tinc pas cap espai per portar els meus gossos. Quan arribo a aquests pipicans que són provisionals, que són veritablement espais de merda, perquè són de merda, els gossos allà s'infecten amb les puces i aquestes puces han portat un problema de sarna. Tenim ara mateix a la vila gossos infectats amb sarna. Aquí porto un certificat veterinari que demà, amb una de tantes instàncies que li he fet, que ens sembla que possiblement ja hem de conèixer, li presentaré. Tenim un problema greu i els gossos no són bruts, són les persones que no netegen. I per una altra banda, els serveis de neteja són ineficaços, però totalment. Gràcies i bona nit. Bona nit, gràcies. Senyora Jordà.